Benvingudes, benvinguts a aquesta nova edició de Cafeïna, videocàpsules per desvetllar la pastoral educativa de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya. Aquesta és una videocàpsula especial perquè presentem què és el programa Xavier Melgarejo. És especial perquè és la primera edició d'aquesta formació i també perquè veieu aquí baix tot de logotips que indiquen la importància d'aquesta formació. L'organitzen la Fundació Escola Cristiana de Catalunya i l'ISCREP, l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, i, atenció, amb col·laboració amb Cristianisme i Justícia i el patrocini de Baula. Seguim endavant. Aquesta és una formació que es pot fer individualment, és a dir, que es pot cursar la formació sola i ja està, però sapigueu que forma part, i això explica la relació amb l'ISCREP, de la competència en pastoral educativa de la Fundació Escola Cristiana. És a dir, aquí teniu aquest planell de metro, és a dir, semblança de, més aviat dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i veieu que en la línia blava, al final de tot, posa programa Xavier Melgarejo, Educació, Espiritualitat i Transformació Social. Per tant, aquesta és una formació que es planteja en aquesta última àrea grisa, que és la zona 3, formació suplementària optativa, i és l'espai de les formacions en modalitat presencial. És a dir, aquest planell de metro, la majoria de formacions són online, però sí que hi ha unes formacions presencials que es reserven majoritàriament a la primera setmana de juliol. I aquesta formació sol tenir més durada que les formacions online i, per tant, ja es pot suplir diverses de les estacions del planell de metro per una formació presencial. I la d'aquest any és aquesta primera edició del programa Xavier Melgarejo. Aquesta formació parteix d'una iniciativa prèvia que és el programa Ramon Maria Cercs, que és una proposta formativa que fan conjuntament la Fundació Pere Tarrés i Cristianisme i Justícia. És a dir, es va prendre la figura d'aquest capellà de Solsona, el capellà mossèn Ramon Cercs, i el que es fa és acompanyar en aquestes tres dimensions, educació, espiritualitat, acció social, en el que és l'àmbit de l'educació en el lleure. Doncs el programa Xavier Melgarejo, diguem que és la versió educativa, per educativa formal, per les escoles cristianes i també oberta a docents de religió i altres agents educatius que els pugui resultar d'interès. I segueix també amb, aquests tres ítems, educació, espiritualitat i acció social. Per tant, és una formació que, a diferència del programa Ramon Maria Cercs, que està plantejat més aviat al final de la vida del voluntariat dels monitors i d'educadors en el lleure, el programa Xavier Melgarejo també es planteja el tema vocacional, però és una pregunta de reforç de la identitat i de la vocació educativa, tant des dels inicis per un professor novell com un professor a la meitat de la seva trajectòria professional o bé també cap al final. És a dir, que està oberta a tot el recorregut de la vida laboral d'un docent de la Fundació Escola Cristiana. Seguim i veieu, tenim aquí la descripció general, jo em quedo més amb la negreta, no? Aquests tres eixos capdals d'educació, espiritualitat, transformació social. I amb aquesta proposta l'Escola Cristiana vol oferir un espai proper, pausat, de reflexió personal i intercanvi entorn a la vocació i sentit del quotidià dels docents. Per tant, és una formació una mica diferent. No és un recés, no ens tanquem i ens retirem del món, sinó que és una formació que es fa a la seu de Cristianisme i Justícia en tres dies, els tres primers dies laborables del mes de juliol. Per tant, és una formació enmig del món, no fem un fuga mundi, sinó que estem realment seguim en el nostre quotidià, però al mateix temps sí que vol oferir aquest espai pausat, aquest espai de diàleg, aquest espai de reflexió personal i comunitària, no?, entorn de la pròpia vocació educativa. Sobre qui era Xavier Melgarejo, no us desvetllarem ara el sentit de per què hem escollit en Xavier Melgarejo, però qui tingui curiositat pot investigar una mica i us recomano aquestes dues coses. La primera és tafanejar les videocàpsules que va fer al final de la seva vida en Xavier Melgarejo al portal Catalunya Religió. Tenia un blog que es diu Família i Escola,
només hi faltava direcció compartida, llavors ja teníem el programa FEAC, Família d'Acció Compartida, del qual era coneixedor en Xavier Belgarejo. Doncs teniu aquí diverses videocàpsules que estan molt bé, per tant, pot ser una primera aproximació que podeu fer al personatge de Xavier Belgarejo. I després també hi ha un programa de TV3 que va estar molt bé, que era dins de la sèrie de Singulars, aquell programa de TV3, on van convidar en Xavier Belgarejo explicant la seva relació i la seva experiència amb el sistema educatiu finès. Jo crec que aquestes dues recomanacions que us he donat us poden donar pistes, no?, de per què hem escollit en Xavier Belgarejo sobre aquests tres eixos que té la formació d'educació, espiritualitat i transformació social. Si anem més ja al que és el programa de la formació, tenim el primer dia, està centrat en l'educació. I veieu que es desenvolupa pel matí, de 9 a 14 hores. Per tant, és una matinal intensiva. I sempre veureu que hi ha com uns apartats fixes. Hi ha una primera part, que és una ponència introductòria al tema del dia. Després ja es convidarà a fer una selecció de testimonis que vindran la formació per parlar-nos de la seva relació personal respecte a l'ítem que s'està tractant aquell dia. Després del cafè hi haurà una estona generosa de meditació, reflexió, pregària, no?, que portaré jo mateix i compartirem. I després de la una a les dues hi ha un altre tancament del tema del dia, una altra xerrada, una altra ponència de tancament. En el primer dia tenim que la primera xerrada serà Educació, Espiritualitat i Transformació Social en referència al llegat del Xavier Belgarejo, és a dir, explicarem el perquè de la formació i què trobem en aquesta persona que ens és referent. Això ho farem amb Manu Andueza, que és el responsable de l'àrea teològica del Centre d'Estudis Cristianisme i Justícia, i jo mateix. Després farem els testimonis, la pregària, i el primer dia tancarà la jornada, la matinal, la claustra Besora, responsable de pastoral i inserida en l'equip de titularitat gabrielistes, de les escoles gabrielistes, sobre educació i esperança, un binomi arrelat en la identitat i missió dels centres educatius. Per tant, educació i esperança. Això serà el primer dia. El segon dia, dilluns 2 de juliol, tractarem el tema de l'espiritualitat. La ponència marc serà de Josep Oton, amb el títol L'atenció educativa com a atenció espiritual. És a dir, com aquí hi ha tres mots: atenció, educació i espiritualitat. Això és el que en Josep Oton ens ajudarà a anar descobrint, desgranant, veient, etc. Segueixen els testimonis. La part de pregària, comptarem amb pregària, reflexió, comptarem amb l'acompanyament del Pere Agustí Maragall, que ens proposarà aquesta estona de reflexió a través de la meditació, meditació cristiana. I finalment, clourà el dia la Laura Rius, també de Cristianisme i Justícia, amb un tema de discerniment. Claus espirituals per decidir discernir bé en l'àmbit educatiu. I finalment, ens plantarem ja el darrer dia, que serà amb el que tractarem el tema de la transformació social. Tindrem, aquest dia serà bastant donat a una persona en concret, que és en Pepe Laguna, que col·labora també amb Cristianisme i Justícia i té una publicació bastant prolífica. Ens farà la primera ponència d'entrada, que serà Arrels de l'educació cristiana per a la transformació social. Seguirem amb els testimonis i l'estona de reflexió. I tancarem el dia i ja tota la formació amb la ponència Escoles que futuregen, el pacte educatiu global del Papa Francesc. Bé, espero que us animeu a participar en aquesta formació. És la primera vegada que es fa. Ens fa molta il·lusió des d'Escola Cristiana poder oferir un espai així de relació, de pausa, de diàleg, d'aprofundir coses, de remenar la vocació per dintre, no? Aquí teniu apuntat el lloc, que serà el Centre d'Estudis de Cristianisme i Justícia, al carrer Auger de Llúria 13, de Barcelona. Preu, potser hi haurà una petita variació, però en principi, per a les escoles de la Fundació Escola Cristiana, el preu és de 245 euros, inclou també l'esmorzar.
però dels quals el centre educatiu es pot bonificar 173,25, de manera que el que ha de pagar l'escola serien 71,75 euros per cada centre i per cada participant. Sapigueu que hi ha un topall de places, eh? O sigui, això no ho podem fer molt extensiu, ha de ser un espai que afavoreixi l'intercanvi, la relació i demés. Per tant, seran 23 places per participants com a màxim. Bé, espero que us hagi estat d'interès i espero retrobar-vos la primera setmana de juliol al programa Xavier Melgarejo. Moltes gràcies.